La nostra experiència amb la Covid ha sigut com pujar en un parc d'atraccions, en una muntanya russa. Al principi, bueno, és aquella por, aquella cosa de quan entres al parc i encara no saps què passarà. No sabíem a què ens enfrontàvem ni què ens trobaríem, si teníem suficients recursos com a poder protegir-nos d'això o no. Cada dia, quan va arribar el primer cas aquí, no sabíem ben bé ni què havíem de fer, ni com ens havíem de vestir, què havia de passar, no? I a poc a poc cada vegada n'arribaven més, no? I no sabies ben bé què fer, sobretot era una incertesa. Incertesa i por. Teníem por de no poder donar un tracte als pacients com es mereixen, no? Perquè no teníem ni eines de diagnòstic o no sabíem interpretar-les, ni tractaments que sapiguéssim exactament si eren efectius o no, i tampoc coneixíem la malaltia. També la temo aquesta, doncs, de no poder donar-li al pacient el suport, el maneig que tindria, i per l'altra la por de si m'ho portaré cap a casa i si jo mateixa m'exposaré amb aquesta malaltia. Després, bueno, això era com la pujada aquella, no? La primera pujada de l'atracció, que tens aquesta temo i aquesta cosa. Llavors, a poc a poc se van anant regulant, anem coneixent ja la malaltia, anem coneixent què esperar de cada pacient, no? Segons els factors de risc que ja coneixes, ja saps en quin dia és esperable que empitjorin, ja t'ho coneixes més. Els fàrmacs cada vegada, doncs, se van fent més estudis i saps quins van bé i quins ja no, i et vas sentint com a més segur. Llavors després veus que, doncs, bueno, comencen a desconfinar la gent, que és, bueno, doncs ara començarem a notar el canvi, no? I dius, no sé si encara estem preparats per tanta perallà o no. Llavors, bueno, doncs és aquesta cosa també de dir que encara entens a la gent que, bueno, doncs que no, ja no volien estar més a casa, no? Que volien estar tranquils i tal, tu també voldries tindre llibertat i no només estar de l'hospital a casa i de casa a l'hospital. Però a la vegada, doncs, hi havia aquesta incertesa una altra vegada de saber què ens trobaríem. Després, bueno, van anar passant els mesos i com la muntanya russa, doncs, ara puges i ara baixes, ara puges i ara baixes. Llavors va arribar el punt en què ja dominàvem la malaltia, ja la coneixíem, sabíem en quin punt el pacient començaria a empitjorar. També van agafar experiència a la resta de professionals que treballàvem amb nosaltres, no? Vam formar un equip multidisciplinar molt bo, amb una infermeria de planta brutal, uns auxiliars d'infermeria també amb un ull clínic molt important, el personal de neteja, els saladors, tota aquesta planta Covid jo crec que ha sigut també molt important per al transcurs de tot això, no? Perquè coneixent la malaltia, si sempre hi ha les mateixes persones, si sempre se treballa igual, doncs al final vas agafant unes rutines de treball i una seguretat que d'altra manera potser no l'haguéssim obtingut. Després va arribar un punt, que és quan va començar a arribar la vacuna, que a nosaltres això ens va canviar la vida totalment. Perquè veies que els pacients vacunats, doncs, evolucionaven molt millor. Ingressaven amb la pneumonia, estaven un parell de dies i quan era allò de dir, ara és quan empitjoraven, pum, milloraven i ja marxaven cap a casa. En aquest moment també arriba, doncs, uns sentiments, doncs, bueno, aquella esperança de ara ens en sortirem, que ja tenim eines, i aquella impotència de veure que la gent no les utilitza. Perquè arribava un punt que potser teníem, no ho sé, 15, 20 pacients ingressats, de les quals un 80% no estaven vacunats. Llavors, bueno, això te va fonant una miqueta. Després, doncs, bueno, a poc a poc se'n van fer campanyes, la gent se va vacunar una miqueta més, veus que la cosa, doncs, va canviant, van venint diferents, no, variants de la malaltia, que dius, ah, ja hi tornarem a ser, però bueno, sembla que no. I després, doncs, ja arribes a un punt de que, bueno, controles la malaltia, saps com és, ja coneixes els recursos que tens, estàs una miqueta més tranquil, però és allò del final d'haver d'estar una vegada i una altra pujant a la mateixa atracció, que al final acabes, doncs, marejat, cansat, i que ja t'ho coneixes, no? I és allò de dir, bueno, ja estic cansada d'aquest parc d'atraccions, me'n vull anar, però encara no pot sortir.